Amigues i amics de Compromís, benvingudes, benvinguts a Brussel·les, al Parlament Europeu, al vostre Parlament. I primer que res, bon any. Benvinguts al 2019, que serà, sens dubte, un any crucial per al projecte de la Unió Europea, amb algunes fites molt importants. La primera, el Brexit. Què va passar? En aquests moments, així, a la casa de la ciutadania europea, encara no se sap. Theresa May té molts problemes per aconseguir la majoria que necessita per aprovar l'acord de desconnexió entre el Regne Unit i la Unió Europea, i els líders europeus ja li han dit que no van a renegociar un altre. Què passarà? Tots pendents d'aquesta votació en Westminster, si arriba a produir-se, perquè no para d'ajornar-se per veure per on van les coses. En qualsevol cas, el resultat serà catastròfic, tant si n'hi ha acord com si no, perquè el Brexit ha sigut una espiral d'irresponsabilitats que ha conduït a una situació molt dolenta per al futur de la Unió Europea. Per una altra banda, ja sabeu, el 26 de maig, eleccions al Parlament Europeu, amb un perill que tots estan assumint, que és que l'extrema dreta puga tindre un grup parlamentari molt fort, fins i tot capaç de bloquejar iniciatives importantíssimes. No sabem exactament què passarà, però en tot cas el panorama està sacsejant molt allò que s'anomenava la dreta o la democràcia cristiana europea, perquè mentre alguns partits, la majoria, els que són partidaris d'establir l'anomenat cordó sanitari, és a dir, que no s'ha de pactar mai amb l'extrema dreta, amb la xenofòbia, amb el racisme, amb aquells que no volen la democràcia encara que s'aprofiten d'ella, una altra part d'aquesta dreta en teoria europea, moderna i civilitzada, on està el Partit Popular Espanyol, està fent mans i manegues per poder pactar amb ells, com està, com ha fet en Andalusia, tot intentant blanquejar l'extrema dreta. És a dir, està llevant-se la careta que durant molt de temps s'havia posat per la força, així, a Europa. Per tant, tindrem uns debats interessants i una situació realment problemàtica. Nosaltres continuem treballant la setmana que ve en Estrasburg i no una votació fonamental, la d'un nou acord comercial entre la Unió Europea i el Marroc. Ja sabeu el que va passar. El Front Polisario, representant del poble saharaui, va anar a l'acord de justícia europea per dir que l'acord que existia entre la Unió Europea i el Marroc era il·legal, perquè en d'altres coses s'exportaven productes que no se produïen en Marroc, sinó en el Sahara ocupat. El Tribunal de Justícia Europeu li va donar la raó al Front Polisario, i ara el que fa la Unió Europea, en un exercici d'aquesta fabulosa hipocresia europea, és refer l'acord dient que la població saharaui consultada està d'acord. La població saharaui consultada són els ocupants del Sahara, no la població que està sotmesa de forma il·legal a les autoritats marroquines. Això se votarà la setmana que ve, estan pendents del que passe, però realment una situació molt lamentable i que posa en evidència que la Unió Europea és molt diferent en el que diu i en el que fa. Nosaltres anem a continuar treballant també en el camp de l'agricultura, defendent la taronja, la citricultura valenciana. Ja sabeu que hem tingut moltes reunions amb el sector perquè l'acord que es va aprovar entre la Unió Europea i Sud-àfrica està perjudicant d'una forma pràcticament letal la producció valenciana. Se permet que entren taronges sud-africanes que no respecten els nostres estàndards, que són més barates i que rebenten el preu. I molts dels nostres productors ni tan sols han pogut ni recollir-la. Nosaltres votarem en contra d'aquest acord, fent campanya, la continuem fent, i el nostre grup va a proposar que es debata en el plenari del Parlament, no aquesta setmana que ve, sinó en dues setmanes, este assumpte per veure les condicions i les implicacions que té. El nostre grup ho presentarà, dependrà dels altres que això arribi al Parlament. Veurem quina postura prenen i això és que ara diuen que també defenen els euros valencians quan en realitat votaran a favor d'aquest acord. Nosaltres continuarem fent el que sempre hem fet amb coherència, defendre-los perquè és la nostra feina, així, la feina de Compromís al Parlament Europeu, al vostre Parlament.